La veu dels contes. El gegant de l'ull al front. Vet aquí que una vegada hi havia un noi que va restar sense pare ni mare, i com que era pobre i no tenia per menjar, se n'hagué d'anar pel món a buscar aventura. Camina que caminaràs, se li va fer fort dins d'un gran bosc, i per por que cap animalot no se'l mengés, es va enfilar a dalt d'un arbre. Quan va ser allà dalt, va veure allà lluny, molt lluny, una llumeta. Ell que sí, que se n'hi va, i va trucar a la porta. Li va sortir un gegantàs, que el va rebre molt bé. Hola, bonic, que t'has perdut? Li va ensenyar tota la casa, i quan ja li havia ensenyat totes les cambres, el va portar a la de més fons, on hi havia un ramat d'ovelles, i li va dir: «Cada àpat em menjo una ovella, i quan me les hauré acabades totes, ben totes te'n menjaré a tu». Podeu comptar el pobret noiet si es va esgarrifar. El gegant es va ben atipar per sopar, i quan estigué ben tip, es va posar a dormir com un sol. I ronca que ronca. El noiet va provar de fugir, però no va poder, perquè la porta estava tancada amb un bernat que pesava més de 100 quintars. El noiet va veure que havia de cercar una manera d'escapar, perquè del contrari ja sabia quina fi li esperava. El gegantàs tenia per bastó una barra de ferro molt grossa, que tenia arraconada vora del foc. El noiet la va agafar com va poder, la va posar al foc fins que va ser ben roent, i quan va estar ben vermella, la va enfonsar a l'únic ull que tenia el gegant enmig del front. El gegant, en sentir-se ferit, va llançar uns crits i uns xisclets tan forts que feien tremolar tota la muntanya. El gegant, enfurit en veure sec, no parava de cercar les palpentes per tota la casa, cridant com un foll i dient que se'l menjaria en un parell de queixalades. El noiet va creure que l'única manera d'evitar que el gegant el trobés era barrejar-se amb les ovelles, i palpant se'n va anar a la cambra on hi havia el ramat i es va confondre amb el bestiar. El gegant, en encertir-se que no el trobava, va pensar-se que s'havia confós amb el bestiar i per poder-lo trobar va obrir la porta. Tal com anaven sortint les ovelles, el gegant les anava tocant, d'una en una, i anava dient: Passa tu, que allà n'aportes. Passa tu, que també em portes. El noiet va agafar una pell d'ovella de les moltes que penjaven per les parets. Se la va posar al damunt i es va posar a caminar de 4 mans i ben barrejat entre el bestiar. I així que va ser fora i una mica lluny de les mans del gegant, va cridar: «No sóc llana, que sóc pèl!» El gegant, en sentir-lo, es va posar fet una fúria i, tot i sent sec, li va córrer al darrere amb aquella barra que feia servir a tall de bastó. Encara que el gegant amb cada passa feia 100 vegades més de camí que el noiet, com que no hi veia gens, no el podia atrapar. Cansat de voltar i més voltar, el gegant es va asseure al peu d'un arbre i va dir al noiet: «Encara que m'has llevat la vista, no et vull pas cap mal, i per demostrar-t'ho et vull regalar el meu anell. I perquè no et creguis que et vull atrapar quan me'l vinguis a prendre de la mà, te'l tiraré ben lluny. Té, aquí el tens». I dient això, el gegant es va treure l'anell i el va tirar al noiet, que el va arreplegar i se'l va posar. Però aquell anell era encantat, i així que el va tenir al dit, es va posar a cridar: «Soc aquí, soc aquí!» El gegant va poder saber on era el noiet per poder-lo atrapar. Quan el minyó s'adonà del cas, va voler treure's l'anell,
però de cap manera no va poder, perquè se li va fondre amb la pell. Però ell que sí, que es treu un ganivet que portava i es va tallar el dit, i el va tirar dins del riu. I aquell anell encara no parava de dir: «Soc aquí, soc aquí!» I el gegant, seguint el rastre de la veu i creient-se que agafava el seu contrari, es va tirar dins del riu i, com que no s'hi veia, no en va saber sortir i es va ofegar. Així que el gegant va ser mort, una de les roques del costat del riu va començar a bellugar-se i a prendre vida. Fins a convertir-se en una gentil donzella, que en veure el noiet es va desfer en lloances i en proves d'afecte i d'agraïment. Era una princesa que el gegant havia encantat i fet tornar pedra, i que no podia tornar a la seva condició de persona fins que algú hagués matat el gegant. Podeu comptar l'alegria de la donzella en veure's alliberada, i per tal de pagar el noiet d'haver-la salvada i alliberada, s'hi va casar amb tot i ell ser tan pobre i ella tota una princesa. I van viure feliços i ens van donar molts anissos.